Tretzena trobada de Suzukis. Després de mesos d'inactivitat, el grup Suzuki del nostre club ha tornat a sortir, de nou, el passat diumenge 14 de novembre. El lloc de sortida era la Masia Canudes a l'Espunyola, espai on els Suzukis es troben com a casa. Un cop esmorzats, el grup es dirigia cap a la vall de l'Or, naturalment passant pel terreny on es mouen com el peix a l'aigua. Durant la ruta es va haver d'utilitzar l'eslinga, i com diem de vegades, si no hi ha eslinga, no és sortida ni és res. El camí i la trobada finalitzava a la Coma, però abans els participants feien un dinar al restaurant de Cal Nin. Dels 10 Suzukis participants, el més llunyà venia de Palamós, Déu-n'hi-do, però també van venir de Sant Cugat del Vallès, Sabadell i de Vilassar, fent un grapat de quilòmetres amb aquests clàssics 4x4. Gràcies a tots per participar i en Joan Jordana, en Jordi Jordana i en Jesús Puig per la seva organització. Berguedà, terra de Suzukis. Autos històrics.